una persona blanca que està aquí té la llibertat i el privilegi de poder viatjar a Senegal o a qualsevol altre país, no, d'Àfrica, però al revés doncs no es pot. No podem nosaltres, amb el nostre passaport, venir a Europa quan vulguem. I això és el racisme institucional que estem denunciant sempre, no? I tenim el dret de circular lliurement com qualsevol altra persona, no? I això fa que doncs, les persones arrisquin les seves vides, no? Tant al mar com al desert, no? En les tanques. I aquesta injustícia global és el racisme que sempre no ens cansarem de dir que s'ha d'acabar. I només es pot acabar tal com estem fent, organitzant-nos, denunciant-los, visibilitzant-los per a conscienciar a les persones, perquè tothom sàpiga el que està passant en aquest món. Hem de deixar-ho clar, Europa no pot continuar parlant de drets humans mentre les seves fronteres, els seus espais, segueix creant morts. Això no pot continuar.